Gravo l'examen de selectivitat de Matemàtiques aplicades a les Ciències Socials, juny 2023, sèrie 1. El primer exercici diu: el preu d'un vol entre Barcelona i Islàndia és de 500 euros. Una companyia aèria té capacitat per a 300 passatgers diaris, però hi ha una determinada època de l'any en què només ven 180 bitllets. Després de fer un estudi de mercat, la companyia s'adona que la relació entre el preu del bitllet i el nombre de passatgers és lineal, de manera que per cada 5 euros de descompte en el preu del bitllet aconsegueix 2 passatgers més. Si enumerem x el nombre de vegades que s'aplica el descompte, escriu la funció que dona els ingressos diaris de la companyia per la venda de bitllets en funció de x. A quin preu cal vendre cada bitllet per obtenir el màxim d'ingressos? Quins ingressos s'obtindran amb aquest preu? Bé, doncs mireu. Li diem x el nombre de vegades que s'aplica el descompte, d'acord? Per tant, vaig fent aquest raonament. Diu, si cada vegada que s'aplica abaixem el preu 5 euros, la rebaixa, si s'aplica x vegades, és de 5x, no? És a dir, x és el nombre de vegades que apliquem una rebaixa, cada vegada 5, per tant, si hem aplicat 3 vegades la rebaixa, doncs tindrem un descompte de 5 per 3, 15 euros, si és 4 vegades, 5 per 4, 20. Cada vegada que descomptem 5 euros guanyem 2 passatgers. Llavors el nombre de passatgers que guanyem, si apliquem el descompte x, x cops és de 2x, és a dir, igual que abans. Si jo aplico el descompte 3 vegades, cada vegada guanyo 2 passatgers, per tant 2 per 3, 6. Si és 4 vegades, 2 per 4, 8. Per tant, el preu que tindrem un cop hem aplicat x vegades el descompte serà, respecte al preu inicial, 500 euros. I després la quantitat de diners descomptada, que serà menys 5x, que és el que he dit aquí. D'acord? I si el nombre de passatgers era de 180, fixeu-vos que aquí, atenció, 300 és el màxim. D'acord? Llavors el que diuen és que ells se n'adonen que en un moment donat només tenen 180 passatgers i la quantitat que volen augmentar és aquesta. Aquesta no la podem augmentar perquè aquesta és el màxim de passatgers. D'acord? Per tant, és aquesta la que hem d'augmentar, el mínim, no? En un moment donat de l'any que només venen 180 bitllets. Per tant, serà 180 més l'augment de passatgers, que és 2x. Els guanys què seran? Doncs mireu, el preu del bitllet, que és 500 menys 5x, multiplicat per el nombre de passatgers, que és 180 per 2x. D'acord? Per tant, serà això d'aquí. Serà 500 menys 5x per 180 més 2x. Aquesta és la funció. I si fem els càlculs, perquè traiem parèntesis, d'acord? Doncs fixeu-vos, tindrem això, és a dir, 500 per 180, que dona 90.000, 500 per 2x, que és 1.000x, menys 5 per 180, que és menys 900x, menys 5x per 2x, que és menys 10x al quadrat. I quan ho arreglem, la funció és menys 10x al quadrat més 100x més 90.000. Sí? Per tant, ja tenim el primer apartat. Ara diu, a quin preu cal vendre cada bitllet per obtenir el màxim d'ingressos? Quins ingressos s'obtindran amb aquest preu? És a dir, m'estan demanant que busqui el màxim d'aquesta funció d'aquí, que és la que acabo de trobar. Per tant, el que haurem de fer serà derivar la funció. La derivada de menys 10x al quadrat és menys 20x, la derivada de 100x és 100, la derivada de 90.000 és 0, per tant, menys 20x més 100 igual a 0, menys 20x igual a menys 100, x igual a 5. Aquest és el possible màxim o mínim. Ara haurem de comprovar que és un màxim. I això tenim dues maneres de fer-ho. Fixeu-vos, una és estudiant el signe de la derivada, no? És a dir, si agafo un punt a l'esquerra de 5 i miro si la derivada és positiva o és negativa, i miro que la derivada, és positiva, que és el que he fet aquí, no? És a dir, substitueixo un punt a l'esquerra de 5, que és el 4, no? Doncs menys 20 per 4 més 100 em dona 20, que és positiu. Per tant, vol dir que a l'esquerra de 5 la funció és creixent. D'acord? I ara agafo un punt a la dreta de 5, el 6 per exemple, i observo que la derivada és negativa perquè em dona menys 20. Per tant, la funció aquí és decreixent. Efectivament, a x igual a 5 hi ha un màxim, perquè creix a la banda esquerra i decreix a la banda dreta. Però també tenim una altra manera de fer-ho, que és que si observem aquesta funció d'aquí, és una paràbola.
una paràbola on el coeficient que acompanya la x al quadrat és menys 10. Per tant, la paràbola és convexa, la paràbola fa així. D'acord? Una paràbola que és convexa, automàticament en el vèrtex té un màxim, i el vèrtex és aquest punt d'aquí. És a dir, si feu aquest raonament, també és correcte. I ara que ja hem vist que x igual a 5 hi ha un màxim, el que hem de fer és calcular de quan seran aquests ingressos màxims. Per tant, jo me'n vaig a la funció que tinc originàriament, que és aquesta, i substitueixo la x per 5. Per tant, menys 10 per 5 al quadrat, més 100 per 5 més 90.000, menys 250 més 500 més 90.000, els ingressos màxims és de 90.250 euros. Bé, ja en tenim un. Va, ens en queden aquest aquí. Sí, aquest és una mica complicat d'explicar. Diu, un centre cívic ofereix cursos de francès de nivell principiant, intermedi i avançat. Els alumnes inscrits, si ho desitgen, tenen garantida una plaça per al curs següent. És per això que abans d'acabar el curs es fan les reserves de plaça per al curs vinent. De l'alumnat de nivell principiant, un 15% vol repetir el mateix curs, un 50% vol fer el curs intermedi i un 5% vol passar directament al curs de nivell avançat. Pel que fa a l'alumnat de nivell intermedi, un 10% vol repetir el curs i un 60% vol fer el curs de nivell avançat. Finalment, de l'alumnat de nivell avançat, un 20% vol repetir el curs. Cap alumne no demana reserva de plaça per a un curs de nivell inferior i la resta d'alumnes no volen continuar al centre, al curs vinent. Aquest any hi ha hagut 100 alumnes matriculats de nivell principiant, 90 de nivell intermedi i 60 de nivell avançat. Apartat A. Calculeu el nombre de places que cal reservar de cada nivell per al curs següent mitjançant un producte de matrius. L'apartat B. El mateix centre cívic ofereix 2 horaris de ioga, un de matí i un de tarda. Per al proper curs, el 50% dels alumnes que actualment fan ioga al matí volen continuar amb el mateix horari, mentre que un 30% volen passar a l'horari de tarda. La resta d'alumnes de matí no continuaran. Pel que fa als alumnes que actualment fan ioga a la tarda, un 40% volen passar a l'horari de matí i un 60% volen continuar fent l'horari de tarda. Si sabem que per al curs següent cal reservar 49 places per a l'horari de matí i 51 places per a l'horari de tarda, quants alumnes hi haurà matriculats actualment en cada horari? Bé, són 2 apartats diferents, és a dir, el resultat de l'A no afecta el B, entesos? Per tant, de fet, fixeu-vos que aquí a l'A estan parlant de cursos de francès i aquí de cursos de ioga. Aviam, mireu, la idea és la següent. La idea és que jo he d'organitzar tota aquesta informació d'aquí, d'acord, que és la que afecta l'apartat A, en 2 matrius. Una que organitzarà la funció, la informació que ens està donant respecte als percentatges d'alumnes que es queden a un nivell o passen a un altre, etc. No? I l'altra que serà, diguem-ne, la quantitat d'alumnes que s'han matriculat a cada un dels nivells d'aquest curs. És a dir, 100, 90 i 60. Aviam, si això no ho féssim en matrius, fixeu-vos que, aviam, vaig directament al final, aquest és el B, perquè tinc el càlcul per aquí i ara veig que aquí me'n falta un ros, casualment. No, el tinc aquí. Sí? Fixeu-vos, pel que fa, diguem-ne, als alumnes, aviam com ho explico perquè és una mica complicat, de primer curs. Fixeu-vos, ens estan dient que tenim 100 alumnes matriculats de nivell principiant. Entesos? Després, d'aquests 100 alumnes matriculats de nivell principiant, tenim un 15% que vol repetir el mateix curs. Sí? Després, un 50% que vol fer el curs intermedi. Aviam, fixeu-vos, quants alumnes es quedaran a primer de cada un dels nivells? Mireu, un 15% dels que estan al nivell principiant es quedaran al nivell principiant. Per tant, fixeu-vos, serà 0,15% els alumnes que estan ara
a nivell principiant i que continuaran a nivell principiant, perquè han reservat plaça per nivell principiant. Per tant, si jo multiplico 0,15%, tindré dels alumnes que enguany estan fent el nivell principiant els que voldran fer nivell principiant l'any vinent. Després, què passa? Dels 90 alumnes que estan fent ara el nivell intermedi, no n'hi ha cap que hagi reservat plaça per un nivell inferior. Per tant, seran 0 per 90 els que voldran, diguem-ne, passar del nivell intermedi al nivell principiant. I dels que estan fent el curs que és superior, el nivell superior, tampoc n'hi ha cap que vulgui anar a nivell principiant. Per tant, seran 0 per 0. És a dir, si jo volgués saber quantes places es reserven a nivell principiant, al nivell principiant de tots els alumnes que són al centre, simplement he de fer el 15% dels alumnes que estan actualment fent el curs principiant. Sí? Per tant, mireu, jo sé que aquest és el càlcul que he de fer si el faig sense matrius. Sí? Per tant, fixeu-vos, si jo organitzo la matriu d'aquesta manera, no? 0,15, que és el percentatge dels alumnes que estan a nivell principiant i que volen plaça de nivell principiant, no? 0% dels alumnes que estan a grau intermig o nivell intermig i volen plaça al nivell principiant i 0% dels alumnes que estan al nivell superior i que volen plaça al nivell principiant. Aquesta és la primera fila de la matriu. D'acord? I després, aquesta altra matriu només conté els alumnes que aquest any estan fent el nivell principiant, els alumnes que estan fent el nivell intermedi i els alumnes que estan fent el nivell superior. Per tant, mireu, si jo multiplico aquesta fila per aquesta columna, d'acord? Em sortiran el nombre d'alumnes que estan ara al centre i que reserven una plaça de cara a l'any vinent per al nivell principiant, és a dir, 15, perquè és aquest càlcul d'aquí. Sí? Per tant, fixeu-vos, com he organitzat la primera fila d'aquesta matriu, no? I la primera columna d'aquesta. Aquesta és fàcil. Aquí només hi he posat els alumnes que estan matriculats al centre aquest any. I aquí he posat els percentatges dels alumnes de nivell principiant que es volen quedar a nivell principiant, els que volen fer... Perdó, no ho estic dient bé. Aquí en aquesta filera hi he posat els percentatges dels alumnes que estan fent el nivell principiant i que es volen quedar a nivell principiant, dels alumnes que estan a nivell intermedi i volen fer el principiant, i dels alumnes que estan a nivell superior i volen fer el principiant. D'acord? Per tant, ara fixeu-vos, respecte als alumnes que reservaran plaça per grau intermedi. Doncs mireu, tinc aquí que els que ara estan a nivell principiant i volen fer un grau intermedi seran un 50%. Després, els que estan a nivell intermedi i volen repetir, és a dir, que continuaran a nivell intermedi, un 10%. I dels que estan a nivell superior i volen fer un nivell intermedi, com que ens diuen que cap d'ells baixa de nivell, serà un 0%. Per tant, fixeu-vos, aquí tindrem, no?, el 50% dels alumnes que estan ara a nivell principiant i volen fer un nivell intermedi, el 10% dels alumnes que estan a nivell intermedi i volen repetir el nivell intermedi i un 0% dels alumnes que estan a nivell superior i volen baixar a nivell intermedi, que no n'hi ha cap. D'acord? Per això és un 0%. Per tant, fixeu-vos, quantes places s'hauran de reservar? Doncs 0,5% hi ha 100 alumnes de grau principiant, no?, actualment, i un 50% volen fer grau intermedi, per tant 0,5%. Després tenim 90 alumnes que estan a grau intermedi i un 10% voldran tornar a fer el grau intermedi, per tant 0,10 per 90. I tenim 60 alumnes que estan al grau superior i un 0% volen fer grau intermedi, és a dir, 0 per 60. Per tant, quan jo faci tot aquest càlcul d'aquí, tindré que són 59 alumnes
entre els que hi ha a grau principiant que volen fer nivell intermedi i els que hi ha a grau intermedi que volen fer nivell intermedi una altra vegada. D'acord? Per tant, fixeu-vos que aquí tindré aquesta filera d'aquí, seran el 50% dels alumnes de nivell principiant que volen fer l'intermedi, el 10% d'alumnes que estan a nivell intermedi que volen repetir i el 0% d'alumnes que estan a grau superior i que no aniran, diguem-ne, a grau intermedi perquè no baixaran. Sí? I ara fixeu-vos, l'altre, no? L'altre és, mireu, un 5% dels alumnes que estan a nivell principiant i volen passar a nivell avançat. Per tant, aquí tinc primer això. 0,05 és el percentatge d'alumnes que estan a nivell principiant i volen passar al superior. Després em vindrà el percentatge d'alumnes que estan a nivell intermedi i volen passar a superior, que si us hi fixeu ens estan dient que són un 60% que vol fer el curs de nivell avançat. D'acord? Per tant, 0,60. 0,60. I ara, un 20% dels que estan a nivell avançat, no? A nivell superior, a nivell avançat, i que vol repetir el curs. Per tant, aquí tindrem aquest 0,20. Sí? És a dir, repeteixo, què serà aquesta filera? El 5% dels alumnes que estan al principiant i volen passar a l'avançat, el 60% dels alumnes que estan a l'intermedi i volen passar a l'avançat, i el 20% dels alumnes que estan a l'avançat i volen repetir. Per tant, si jo multiplico 100, que són els alumnes que estan al principiant, per 0,05, aquest càlcul d'aquí em donarà els alumnes que estan al principiant i que volen anar a fer el curs avançat. Si jo ara multiplico 0,6 per 90, aquest càlcul em donarà, com que 90 és el nombre d'alumnes que estan a l'intermedi i el 0,6 és el percentatge d'alumnes que voldran passar de l'intermedi a l'avançat, 0,6 per 90 em donarà el nombre d'alumnes que estan ara a grau intermedi i que volen passar a l'avançat. Quan jo multipliqui 60 per 0,20, com que 60 són els alumnes que hi ha ara matriculats a nivell avançat i 0,20 és, o sigui 20%, és el percentatge d'alumnes que estan a l'avançat i volen continuar a l'avançat, quan jo multipliqui 0,20 per 60 tindré el nombre d'alumnes que estan a l'avançat i que volen plaça a l'avançat. Per tant, si sumo tot això d'aquí, no? Em surt que seran 71 alumnes els que reservaran per al nivell avançat. Ara bé, fixeu-vos, en certa manera he començat la casa per la teulada, és a dir, jo com dedueixo que aquesta ha de ser la matriu i que aquesta matriu que està formada per 3 files i una sola columna ha de ser l'altra. Per tant, mireu, la idea és la següent, no? És a dir, jo monto la primera columna de la matriu que representarà els percentatges d'alumnes a nivell principiant que volen repetir nivell, els que volen passar a nivell intermedi i els que volen passar a nivell avançat. És a dir, un 15% que estan al principiant i volen continuar al principiant, un 50% que estan al principiant i volen fer l'intermedi i un 5% que estan al principiant i volen fer l'avançat. La segona columna què representarà? Doncs el percentatge d'alumnes de nivell intermig que volen quedar-se a aquest nivell. Perdó, no només això, és a dir, el percentatge d'alumnes que estan a nivell intermig i que volen passar al principiant, que és un 0%, no? Després, el percentatge d'alumnes que estan a nivell intermig i que volen quedar-se a aquest nivell, 0,10, no? I els que volen passar a nivell avançat, que estan al grup intermig i que volen passar a nivell avançat, 0,60. I finalment, la tercera columna representa el percentatge d'alumnes de nivell avançat que volen quedar-se a aquest nivell. Per què? Perquè els alumnes que estan ara a nivell avançat només reservaran plaça a nivell avançat i després cap d'ells passarà a nivell principiant ni a nivell intermedi. Per tant, la matriu quedarà, doncs fixeu-vos, la primera columna, que és aquesta d'aquí, la segona columna, que és aquesta d'aquí, i la tercera columna, que és aquesta d'aquí.
Aquesta és la matriu que organitza els percentatges, d'acord? Aquí tenim els percentatges dels alumnes de nivell principiant que volen fer cada un dels nivells, que volen reservar plaça a cada un dels nivells. Aquesta columna és el percentatge d'alumnes que estan a l'intermig, no? I que volen passar-se a cada un dels nivells, i aquesta columna representa el percentatge d'alumnes que estan a l'avançat i que volen passar-se a cada un dels nivells. Per tant, aquesta és per una banda la columna que jo tinc. Perdó, la matriu que jo tinc. I ara fixeu-vos, tinc una matriu formada per una sola columna i 3 files que representa què? El nombre d'alumnes que s'han matriculat enguany a cada un dels cursos. 100, 90, 60. Quan jo multipliqui la primera matriu per la segona, doncs obtinc el que ja he explicat abans, no? És a dir, 0,15% em dona el nombre d'alumnes que estan al principiant i que es queden al principiant. 0 per 90 em dona el nombre d'alumnes que estan a l'intermig i que demanen principiant, que és 0. I 0 per 60 em dona el nombre d'alumnes que estan a l'avançat i que volen anar al principiant, que és 0. Per tant, quan sumo tots aquests resultats d'aquí, em dona 15, que és el nombre de places reservades al nivell principiant. Després, quan jo multipliqui 0,5%, tindré el nombre d'alumnes que estan a nivell principiant i que volen passar al nivell intermig. Quan jo multipliqui 0,10 per 90, tindré el nombre d'alumnes que estan a grau intermig i que volen quedar-se a grau intermig. I quan jo multipliqui 0 per 60, tindré el nombre d'alumnes que estan a grau avançat, a nivell avançat, no? I que volen anar a l'intermig, que són 0. Per tant, quan sumem totes aquestes dades d'aquí, tindré que 59, que són les places reservades al nivell intermig. I ara, quan multipliqui l'última fila per aquesta matriu d'aquí, tindré 0,05%, que són el nombre d'alumnes que estan al curs principiant i que volen passar a l'avançat, volen reservar plaça a l'avançat. Quan jo faci 0,60 per 90, tindré el nombre d'alumnes que estan al curs intermig i que volen passar a l'avançat. I quan multipliqui 0,20 per 60, tindré el nombre d'alumnes que estan al curs avançat i que volen continuar el curs avançat. Per tant, quan sumem tots aquests nombres d'aquí, tindré el nombre de places, el nombre d'alumnes que reserven plaça al nivell avançat. Bé, és complicat, Aviam, ara l'apartat B. Fixeu-vos, l'apartat B ens parla de ioga, no? Diu, el mateix centre cívic ofereix 2 horaris de ioga, un de matí i un de tarda. Per al proper curs, el 50% dels alumnes que actualment fan ioga al matí volen continuar amb el mateix horari, mentre que un 30% volen passar a l'horari de tarda. Per tant, fixeu-vos, diem X el nombre d'alumnes matriculats actualment a l'horari de matí i Y els matriculats a l'horari de tarda. D'acord? Per tant, mireu, acabo de llegir, perquè em diu que sí, la resta d'alumnes de matí no continuaran. En canvi, els de tarda, fixeu-vos que sí que tots, perquè diu... Volen continuar amb... no, un moment, que no ho he llegit, Diu, pel que fa als alumnes que actualment fan ioga a la tarda, un 40% volen passar a l'horari de matí i un 60% volen continuar fent l'horari de tarda. És a dir, mireu, 40 més 60, 100. És a dir, els de tarda sí que continuen tots, el que passa és que un 40% volen fer horari de matí i el 60% volen continuar sent a la tarda, no? Per tant, mireu, si jo nomeno X el nombre d'alumnes matriculats actualment a l'horari de matí i Y els matriculats a l'horari de la tarda. Bé, doncs mireu, l'enunciat m'està dient que un 50% dels alumnes que actualment fan ioga al matí volen continuar al matí. Per tant, si el nombre d'alumnes que jo tinc matriculats al matí són X, no? 0,5X són els alumnes que estan al matí i que volen continuar al matí. Però després en tinc uns quants de la tarda, és a dir, que voldran fer horari de matí. És a dir, fixeu-vos,
Els que fan ioga a la tarda, un 40% volen passar a l'horari de matí. És a dir, Y són els alumnes que actualment estan fent ioga per la tarda. I un 40% de Y volen passar al matí. Per tant, 0,4 per Y són els alumnes que ara estan fent horari de tarda i que volen passar al matí. És a dir, el 50% dels alumnes que ja són al matí, 0,5 X, més el 40% dels alumnes que volen fer que estan fent horari de tarda i el volen fer al matí, no? Ha de ser 49, perquè tenim que per al curs següent s'han reservat 49 places per l'horari de matí. D'acord? Per tant, la primera equació del sistema és aquesta, 0,5x més 0,4y igual a 49. Ara, tenim x alumnes de matí i el 30% d'ells volen passar a la tarda. Per tant, 0,30x són els alumnes que estan fent ara horari de matí i que voldran plaça per la tarda. I després, dels alumnes que ja estan fent ioga per la tarda, un 60% volen continuar fent ioga per la tarda. Per tant, si Y és el nombre d'alumnes que hi ha ara que estan fent ioga per la tarda, 0,6Y serà el nombre d'alumnes que l'any vinent continuaran fent ioga per la tarda. És a dir, 0,3x més 0,6y ha de ser 51 perquè sabem que les reserves de la tarda són 51 places. D'acord? Per tant, hem de resoldre aquest sistema, és a dir, la matriu ampliada és 0,5, 0,4, 49, 0,3, 0,6, 51, i quan jo faig Gauss, mireu, multiplico la primera fila per 0,3, que em queda 0,15, 0,12, 14,7. I multiplico la segona fila per 0,5, és a dir, 0,3, la primera fila per 0,3, la segona per 0,5. I em queda 0,15, 0,3, 25,5. I si ara resto, 0,15 menys 0,15, 0. 0,12 menys 0,3, menys 0,18. 14,7 menys 23,5, menys 10,8. Per tant, el sistema és 0,5x més 0,4y igual a 49, menys 0,18y igual a menys 10,8. D'aquí ja obtinc la y, no? És a dir, la y és dividint menys 10,8 dividit menys 0,18, no? Són 60 places per la tarda. I ara, si me'n vaig a la primera equació i substitueixo la y per 60, 0,5x més 0,4 per 60 igual a 49, 0,5x més 24 igual a 49, 0,5x igual a 49 menys 24, és a dir, igual a 25, i per tant, no? Tenim que x és 25 dividit 0,5, és a dir, x és 50 places per la tarda. Bé, aquest és difícil i llarg d'explicar. Aviam. Diu, en Robert ha fet 3 proves d'una assignatura. Fent la mitjana aritmètica de les notes obtingudes en cadascuna de les 3 proves, li ha quedat una nota global de 6. En Robert sap que la nota de la tercera prova ha estat igual que la mitjana aritmètica de les notes de les altres 2 proves. Amb aquesta informació, pots saber alguna de les 3 notes? En cas afirmatiu, de quina prova i quina seria la nota obtinguda? Bé, doncs mireu, anomenem x el resultat de la primera prova, y el resultat de la segona i z el resultat de la tercera. Perdoneu, aquí ha de dir de la tercera. Per tant, ens està dient que la mitjana aritmètica de les notes és un 6. Per tant, x més y més z partit 3 ha de ser 6. És a dir, x més y més z igual a 18, perquè passo el 3 multiplicant a l'altra banda. Després ens diu que la tercera prova, és a dir, z, la nota de la tercera prova, ha estat igual que la mitjana aritmètica de les notes anteriors, no? De les altres 2. Per tant, z és x més y partit 2. És a dir, 2z, passo el 2 que està dividint multiplicant a l'altra banda, és x més y. Per tant, si arreglem el sistema,
Fixeu-vos, és x més y més z igual a 18, i ara si passo la x i la y que estan sumant restant a l'altra banda, menys x menys y més 2z igual a 0. D'acord? Ara ens diu, aviam si intentant resoldre aquest sistema, resulta que és possible trobar almenys una de les notes, no? Doncs muntem la matriu ampliada, que és 1, 1, 18, menys 1, menys 1, 2, 0. I la triangulo, perquè fixeu-vos que simplement sumant aquesta fila amb aquesta ja poso un 0. Per tant, aquí 1 menys 1, 0, que és el que tinc aquí, 1 menys 1, 0, 1 més 2, 3, i ara 18 més 0, 18. No? Per tant, fixeu-vos que el sistema que em queda és x més y més z igual a 18, 3z igual a 18, z igual a 6. Per tant, sí, és possible conèixer el resultat d'una de les notes, no? En concret la tercera, i és un 6. Val? Ara fixeu-vos, el que no és possible és calcular el resultat de la primera prova i el resultat de la segona, perquè ens faltaria una equació. Per tant, mireu, diu, anomenem x el resultat... No, perdó, aquí. Diu, la professora li diu que ha estat molt irregular i que si només es tinguessin en compte les notes de les dues darreres proves hauria obtingut una mitjana de 7. És a dir, si només tinguéssim en compte la nota y i z, la mitjana seria de 7. Quina nota ha obtingut en cada prova? Per tant, fixeu-vos que ens estan afegint una tercera equació, és a dir, tenim les que ja teníem, que són les dues primeres, no? Més aquesta que diu que si només tinguéssim en compte la segona i la tercera prova, la mitjana hagués sigut de 7. Per tant, y més z partit 2 igual a 7. És a dir, y més z igual a 14. És a dir, el sistema és x més y més z igual a 18, menys x menys y més 2z igual a 0, y més z igual a 14. Aquestes dues primeres són les que ja he escrit, és a dir, ja no torno a fer els càlculs. Bueno, si el tinc aquí, diguem-ne, però ja no torno a explicar-ho. Per tant, ara hem de posar la matriu ampliada, fer Gauss, no? I resoldre el sistema. De fet, ja sabem una de les notes, ja sabem que z és 6, però jo igualment ho he tornat a fer tot. Per tant, la matriu ampliada és 1, 1, 1, 18, la primera, menys 1, menys 1, 2, 0, 0, 1, 1 i 14. No? És a dir, sumo aquestes dues que ja ho he fet abans, 1 menys 1, 0, 1 menys 1, 0, 1 més 2, 3, 18 més 0, 18. Val? I ara aquesta fixeu-vos que ja la tinc, el 0 aquí ja el tinc, 0, 1, 14. Ja no cal que continuï triangulant, perquè ja tinc una equació amb 3 incògnites, una equació amb 2 incògnites i una equació amb una sola incògnita. Per tant, ja puc muntar el sistema x més y més z igual a 18, que és el corresponent a aquesta primera fila, 3z igual a 18, i ara y més z igual a 14. Sí? Y més z igual a 14. Per tant, d'aquí obtenim el resultat que ja sabíem, z és igual a 6, no? Ara me'n vaig aquí sota, y més z igual a 14, per tant, y més 6 igual a 14, y igual a 8, i ara me'n vaig a l'equació de dalt, no? On hi ha una y hi posaré un 4, perdó, hi posaré un 8, i on hi ha una z hi posaré un 6. Per tant, x més 8 més 6 igual a 18, i x igual a 18 menys 8 menys 6, x igual a 4. I ja tenim el tercer problema resolt. Aviam, el quart, que és el de programació lineal. Diu, una empresa de Menorca vol oferir dos tipus d'activitats. Bateig de submarinisme des d'una barca i excursions en barca per la costa per a banyar-se en cales. El bateig de submarinisme té un preu de 60 euros per persona i a cada embarcació hi aniran 10 participants i 5 instructors. L'excursió per la costa té un preu de 18 euros per persona i a cada embarcació hi aniran 25 participants i 2 instructors. L'empresa disposa de 30 embarcacions iguals i de 75 instructors que poden fer sortides de submarinisme o excursions en barca per les cales indistintament. La seva intenció és obtenir el màxim d'ingressos, suposant que omplirà totes les embarcacions. Determineu la funció objectiu i les restriccions. Dibuixeu la regió factible. Quantes sortides de cada tipus ha d'oferir l'empresa cada dia per obtenir el màxim d'ingressos?
quants diners ingressarà diàriament? Bé, doncs mireu, anomenem a X el nombre de barques que faran batejos de submarinisme i Y el nombre de barques que faran excursions en barca per la costa. D'acord? Per tant, monto aquella taula que em serveix per organitzar la informació en la majoria de problemes de programació lineal. És a dir, aquí a la primera columna hi posarem les embarcacions X i Y. Ara fixeu-vos, ens estan dient que cada barca que faci bateig de submarinisme tindrà 5 instructors, és a dir, 5 instructors, ho tinc aquí. Per tant, si hi ha X barques que fan bateig de submarinisme, el nombre d'instructors que hi haurà en total només per al bateig de submarinisme és 5X. Ara ens diuen que cada barca que fa bateig de submarinisme té 10 participants. Per tant, si hi ha X barques que fan bateig de submarinisme, el nombre de participants que hi haurà serà 10 per X, entre totes les barques que fan bateig de submarinisme. Ens diuen que hi ha, diguem-ne, que cada persona que fa bateig de submarinisme paga 60 euros. Per tant, si tenim 10X participants entre totes les barques que fan bateig de submarinisme i cada un d'ells paga 60 euros, el que pagaran entre tots, no? Els guanys entre tots serà 60 per 10X, que són 600X. Aviam, ara tenim les embarcacions que fan passejades per la costa, no? Sabem que cada una d'elles porta 2 instructors. Per tant, si hi ha Y barques que fan passejades per la costa i cada una d'elles porta 2 instructors, el nombre d'instructors implicats entre totes les barques que fan passejades per la costa serà de 2Y. Després, cada barca que fa una passejada per la costa té 25 participants. Si hi ha Y barques que fan passejades per la costa, tindrem 25Y participants. D'acord? Si cada un dels participants que fa passejades per la costa paga 18 euros, no? I en total tenim 25Y participants, els ingressos de tots els que fan passejades per la costa serà 18 per 25Y, 400Y. Val? I ara a veure, diu que l'empresa disposa de 30 embarcacions. Per tant, el nombre d'embarcacions que utilitzem no pot ser superior a 30. Per tant, entre les embarcacions que fan batejos per la costa més les que fan passejos per la costa, no? X més Y ha de ser més petit o igual que 30. Evidentment, el nombre de barques que fan batejos de submarinisme ha de ser més gran o igual que 0. I el nombre de barques que fan passejos per la costa també ha de ser més gran o igual que 0. Ara fixeu-vos, ens diuen que tenen 75 instructors. Per tant, entre els instructors que fan batejos de submarinisme i els que fan passejades per la costa, no poden superar els 75, és a dir, 5X més 2Y ha de ser més petit o igual que 75. Sí? La funció objectiu què serà? Doncs els diners obtinguts pels participants que fan batejos de submarinisme més els diners obtinguts pels participants que fan passejades per la costa. Per tant, 600X més 450Y. I amb això, ens falta dibuixar la regió factible, la regió solució. Per tant, fixeu-vos, és a dir, per poder-ho fer, busquem les rectes. És a dir, jo aquí tinc la desigualtat, 5X més 2Y més petit o igual que 75. Per tant, si igualo 5X més 2Y igual a 75, i ara aïllo 2Y igual a 75 menys 5X, és a dir, Y igual a 75 partit 2 menys 5 mitjos de X, obtinc la recta. D'acord? Faig la taula per poder-la dibuixar. És a dir, li dono el valor X, 0 i 10, no? I per tant, 5 mitjos per 0 és 0, 75 partit 2 menys 0 dona 37,5. Després, si la X és 10, tinc 75 mitjos més, aviam que no surt el cursor, més 5 mitjos per 10, que és 75 mitjos
menys 50 mitjos, 25 mitjos, és a dir, 12,5. I ara fixeu-vos, si represento els punts, 0,37,5, no? El tinc aquí, 0,37,5 el tinc aquí dalt, és aquest, no? I després tindré el 10, 12, és a dir, el 10, 12,5, que és aquest d'aquí, uneixo aquest punt amb aquest, no? I obtinc aquesta recta, sí? I com sempre, jo sé que la regió solució d'aquesta inequació, de la primera inequació, no? Serà o bé aquesta banda, d'acord? O bé aquesta banda o bé aquesta. Sí? I per determinar quina és, agafo un punt que estigui o en aquesta banda o en aquesta. En concret he agafat el 0, 0, que el tinc aquí. D'acord? Per tant, agafo el punt 0, 0 i miro si compleix o no aquesta inequació d'aquí. Per tant, substitueixo la x i la y per 0, 5 per 0 més 2 per 0, és més petit o igual que 75? La resposta és que sí. Per tant, la regió solució de la inequació és la que conté aquest punt. És a dir, fixeu-vos, és la que tinc ratllada en groc. Aquest punt està en aquesta banda. D'acord? Per tant, recordem que la recta és aquesta. Per tant, ratllo en groc. Aquí què ha passat ara? Ratllo en groc, sí? Tota aquesta regió d'aquí. Val? I ara vaig a resoldre l'altra. L'altra inequació, que és, fixeu-vos, x més y més petit o igual que 30. Per tant, faig el mateix. Busco la igualtat. X més y igual a 30 i aïllo y igual a 30 menys x, perquè així tinc la recta. I ara faig la taula. També poso 0 i 10, no? Quan la x és 0, 30 menys 0 és 30. Quan la x és 10, 30 menys 10 és 20. Per tant, represento el punt 0,30 i el punt 10,20. És a dir, fixeu-vos, el 0,30 el tinc aquí dalt, no? I el 10,20, aviam, el 10,20 és aquest punt d'aquí. D'acord? És aquest punt d'aquí. No em surt el d'allò. És aquest punt. Per tant, no, perdó. El 10,20 és aquest punt d'aquí dalt. Sí? Ara, quan uneixo aquest punt amb aquest, fixeu-vos que obtinc aquesta recta d'aquí. D'acord? Per tant, vaig a fer exactament el mateix. És a dir, jo ara he de mirar, aviam, quina de les dues zones en què em queda partit el pla és la regió solució. És a dir, per una banda, un moment, perquè se m'ha desenroscat una cosa del llapis digital, ara, ja l'he enroscada. Bé, doncs fixeu-vos, ara la recta és aquesta, no? Per tant, em queda aquesta part, aquest semiplà, o aquest semiplà d'aquí, sí? Per tant, també agafo un punt, que és el 0, 0 una altra vegada, que claríssimament pertany a una de les dues zones, en concret aquesta d'aquí. Per tant, mirem a veure què passa, no? Mirem si compleix la desigualtat o no. És a dir, vaig a mirar a veure si 0 més 0 és més petit o igual que 30, la resposta és que sí. Per tant, com que és que sí, la regió solució que jo he de ratllar és aquesta. Val? I ara tinc dues inequacions que ja no les dibuixo, perquè fixeu-vos, x més gran o igual que 0, doncs els valors més grans o igual que 0 són aquests. Són aquests d'aquí. Sí? Són aquests. Vale? Són aquests d'aquí. I per sota també continuaria. I després, l'altre que és els valors y més gran o igual que 0, que són, doncs són aquests, són els que estan aquí, no? Per tant, són tots aquests d'aquí. Fixeu-vos que la regió solució, no? És on coincideixen les quatre ratlles, que en realitat només n'he dibuixat dues perquè x més gran o igual que 0 i y més gran o igual que 0 no ho he fet, no? Però és aquesta. Aquesta és la regió factible, sí? La regió solució. Val? És aquesta d'aquí. Per tant, ja tinc resolt l'apartat A i ara el B. Diu, quantes sortides de cada tipus ha d'oferir aquesta empresa, ha d'oferir l'empresa cada dia per obtenir el màxim d'ingressos? Quants diners ingressarà diàriament? Doncs aviam, fixeu-vos, sabem, no?, que en un problema de programació lineal el màxim o el mínim s'aconsegueix en els vèrtexs de la regió factible. Per tant,
he de calcular aquest vèrtex d'aquí, que ja el tinc, que és el 0, 0, aquest d'aquí, que ja el veig, que és el 0,30, però bueno, el farem, aquest d'aquí i aquest d'aquí, que també es veu pel dibuix que és el 15, 0, però el farem. Per tant, fixeu-vos, torno aquí a tenir una altra vegada la regió factible, però ara sense tanta ratlla, aquesta recta d'aquí, que sé que és y igual a 30 menys x, i aquesta recta d'aquí, que sé que és y igual a 75 partit 2 menys 5 partit 2x. Val? Per tant, el B ja no el calculo, és el 0, 0, el punt B. El tinc aquí. Ara, el punt A és el punt de tall entre y igual a 30 menys x i x igual a 0. Per tant, si substitueixo aquí la x per 0, no? Tindré que y és 30 menys 0. Per tant, el punt és el 0,30. Ja ho vèiem en el gràfic i de fet m'ha sortit a la taula, però vaja. Ara C és el punt de tall entre aquesta recta, que és 75 partit 2 menys 5 mitjos de x, no? I aquesta recta d'aquí, que és y igual a 30 menys x. Per tant, hem de resoldre el sistema format per aquestes dues rectes. Però fixeu-vos que tenim la y aïllada aquí, no? I la y aïllada aquí, per tant hem de fer igualació, és a dir, 30 menys x igual a 75 partit 2 menys 5 mitjos de x. Faig comú denominador i em queda 60 partit 2 menys 2x partit 2 igual a 75 partit 2 menys 5 mitjos de x. I ara, com que el denominador és igual, ja el puc eliminar i em queda 60 menys 2x igual a 75 menys 5x. Per tant, menys 2x més 5x igual a 75 menys 60, és a dir, 3x igual a 15, per tant, x igual a 15 partit 3, no? Que és 5. I ara em falta calcular la y. La substitueixo aquí. Substitueixo la x per 5, per tant, y igual a 30 menys 5 és 25, per tant, el punt C és 5, 25. I ara D és el punt de tall entre la recta 75 partit 2 menys 5 partit 2 i aquesta recta d'aquí, que és l'eix x, i que per tant és y igual a 0. Per tant, aquesta recta, que és la que he esmentat abans, y igual a 0. Per tant, igual, no? És a dir, he de resoldre aquest sistema, és a dir, faig igualació. És a dir, si aquí la y és 0, vol dir que aquí he de posar un 0. Per tant, 0 igual a 75 partit 2 menys 5 partit 2x, és a dir, si faig comú denominador, 0 partit 2 igual a 75 partit 2 menys 5 partit 2, elimino els denominadors i em queda 0 igual a 75 menys 5x, 5x igual a 75, x igual a 15. Per tant, el punt D és 15, 0. I ara, sé que la funció objectiu és 600x més 400y i per tant vaig substituint, no? El punt A és f de 0,30. Per tant, la x és 0, la y és 30. 600 per 0 més 450 per 30, 13.500 euros. El punt B és el 0, 0. Per tant, si substitueixo per 0, 0, òbviament tot em dona 0. El punt C és 5, 25. Per tant, si substitueixo per 5, és 600 per 5 més 450 per 25, 3.000 més 11.250, 14.250 euros. I el punt D és el 15, 0. Per tant, és 600 per 15 més 450 per 0, que és 0, 9.000 euros. Val? Fixeu-vos que el màxim benefici s'obté, no? S'obté aquí. S'obté quan es fan 5 batejos de submarinisme i 25 sortides en barca per veure la costa. I, a més, els ingressos màxims d'aquell dia o de cada dia seran 14.250 euros. Bé, ja tenim el quart. Diu el nombre de quilograms, el cinquè, el nombre de quilograms de menjar que han gastat en un alberg d'animals durant una setmana concreta es pot calcular mitjançant la funció 10 per parèntesi menys t al cub partit 8 més 3t quadrat partit 2 menys 9t partit 2 més 10. No? En què t és el temps en dies que va des del dia 1, dilluns, fins al dia 8, dilluns de la setmana següent. És a dir, fixeu-vos que el dia t igual a 0 no es contempla, d'acord? El domini d'aquesta funció serà de 1 a 8. Diu, calculeu quants quilograms de menjar es van gastar el primer dilluns i el dilluns següent.
Trobeu quin dia d'aquella setmana es van gastar 100 quilos de menjar. Determineu els dies de la setmana en què la despesa en menjar va ser més gran i els dies en què va ser més petita. Quants quilograms de menjar es van gastar aquests dies? Fixeu-vos, per contestar la A, és a dir, la funció és aquesta, i em demanen el primer dia, per tant només he de substituir la T per 1, és a dir, 10, parèntesi, menys 1 al cub partit 8, més 3 per 1 al quadrat partit 2, menys 9 per 1 partit 2 més 10. No? És a dir, si jo faig el càlcul és 10 per, parèntesi, menys 1 vuitè, més 3 mitjos, menys 9 mitjos, més 10, i tanquem parèntesi, 10 per, ara faig com a denominador, no? Per menys 1 vuitè, més 12 vuitens, menys 36 vuitens, més 80 vuitens, és a dir, 10 per 55 partit 8, és a dir, 550 partit 8, simplificat 275 partit 4 i calculat amb decimals 68,75 quilos és la quantitat de menjar que es va gastar el primer dilluns, el dia 1. Ara vull saber quan se'n va gastar el següent dilluns, és a dir, t igual a 8, per tant faré el mateix, és a dir, substituiré a la funció la t per 8, és a dir, 10 per parèntesi, menys 8 al cub partit 8, més 3 per 8 al quadrat partit 2, menys 9 per 8 partit 2 més 10, és a dir, 10 per, obrim parèntesi, menys 512 partit 8, més 192 partit 2, menys 72 partit 2 més 10, faig com a denominador, 10 per parèntesi, menys 512 partit 8, més 768 partit 8, menys 280 partit 8, més 80 partit 8, és a dir, 10 per 48 partit 8, és a dir, 480 partit 8, 60 quilos. El segon dilluns es gasten 60 quilos. I ara, fixeu-vos que em demana quin dia de la setmana es van gastar 100 quilos. Ara no m'estan donant la T, sinó que m'estan donant la F de T. Per tant, no? Substituirem la F de T per 100, no? És a dir, 100 ha de ser 10, igual a parèntesi, menys T al cub partit 8, més 3 T quadrat partit 2, menys 9 T partit 2 més 10, no? Aquest 10 que multiplica el passo dividint, per tant 100 partit 10 igual a menys T al cub partit 8, més 3T quadrat partit 2, menys 90T partit 2 més 10. 100 entre 10 em dona 10, no? És a dir, 10 igual a menys T al cub partit 8, més 3T quadrat partit 2, menys 9T partit 2 més 10. Aquest 10 que suma el passo restant, 10 menys 10 igual a menys T al cub partit 8, més 3T quadrat partit 2, menys 9T partit 2, 10 menys 10 és 0, 0 igual a menys T al cub partit 8, més 3T quadrat partit 2, menys 9T partit 2, i ara faig com a denominador, que serà 8, no? És a dir, 0 partit 8 igual a menys T al cub partit 8, més 12T al quadrat partit 8, menys 36T partit 8. Elimino els 8, no? I em queda 0 igual a menys T al cub, més 12T al quadrat menys 36T. He de resoldre aquesta equació. Que fixeu-vos que puc treure T de factor comú, no? Per tant, 0 igual a T per parèntesi menys T al quadrat més 12T menys 36. No? Una solució ja és T igual a 0, però l'hem de descartar per què? Perquè T és igual a 0, fixeu-vos que ens diuen que T comença a 1, per tant no és del domini. D'acord? Ja està descartada. El dia 0 no es van consumir, diguem-ne, 100 quilos de menjar. L'hem d'eliminar, no forma part del domini. I ara quan resolc això, no? Que és una equació de segon grau, és a dir, menys T al quadrat més 12T menys 36 igual a 0, no? La solució d'això és o T igual a 0 o tot aquest polinomi de segon grau igual a 0. És a dir, T igual a menys 12, menys, l'arrel quadrada de 12 al quadrat, menys 4 per menys 1 per menys 36, dividit 2 per menys 1, és a dir, menys 12, menys, l'arrel quadrada de 144 menys 144, dividit menys 2, 144 menys 144 és 0, l'arrel quadrada de 0, 0, per tant, menys 12 més menys 0 partit 2, és a dir, menys 12 partit 2, que és 6. Per tant, fixeu-vos que el dia 6 es gasten 100 quilos de menjar. D'acord? Entesos? Per tant, ja tenim la resposta. Ara l'apartat B. Són llargs els d'aquest examen. Diu, determineu els dies de la setmana en què la despesa en menjar va ser més gran i els dies en què va ser més petita.
quants quilograms de menjar es van gastar aquests dies? Per tant, ens demanen que busquem el màxim i el mínim d'aquesta funció. És a dir, hem de derivar igual a 0. Per tant, fem-ho. Tinc aquí, no? La derivada d'aquesta funció. 10, com que és una constant, que està multiplicant es queda aquí, no? I per tant, aquest menys continua sent aquest menys, i ara la derivada de t al cub és 3t al quadrat. Per tant, 3t al quadrat partit 8. Ara, aquest més és aquest més d'aquí. La derivada de 3t al quadrat és 3 per 2, 6t a la 1, dividit 2. I ara, aquest menys, que és aquest d'aquí, aquest menys és aquest d'aquí, la derivada de 9t és 9 partit 2. I la derivada de 10, com que és una constant que suma, és 0. La igualem a 0. Per tant, fixeu-vos, si aquest 10 que multiplica jo el passo dividint a l'altra banda, em queda 0 partit 10, que és 0. Per tant, és com si no hi fos. És a dir, serà menys 3t al quadrat partit 8, més 6t partit 2, menys 9 partit 2 igual a 0, però si faig... 0 partit 10, sí, 0 partit 10, és a dir, això igualat a 0. I ara fem comú denominador, que és 8, i serà menys 3t quadrat partit 8, més 24t partit 8, menys 36 partit 8, igual a 0 partit 8. Elimino els denominadors, no? I em queda menys 3t quadrat més 24t menys 36 igual a 0. És a dir, una altra vegada, una equació de segon grau. La resolc, t igual a menys 24, més menys 24 al quadrat, menys 4 per menys 3 per menys 36, dividit tot 2 per menys 3. És a dir, menys 24 més menys, l'arrel quadrada de 576 menys 432 dividit menys 6, menys 24 més menys, l'arrel quadrada de 144 dividit menys 6, per tant, menys 24 més menys 12 dividit menys 6, una solució serà menys 24 més 12 dividit menys 6, que és 2, i l'altra menys 24 menys 12 dividit menys 6, que és 6. Bé, aquests són els possibles màxims o mínims. Com que l'apartat B ens demana el dia que se'n va consumir més i el dia que se'n va consumir menys, doncs un serà un mínim i l'altre serà un màxim. Però hem de determinar quin. Per fer això, doncs col·loquem el 2 i el 6, no? Aquí. Agafo un punt a l'esquerra del 2, que en aquest cas he agafat el 0, sí? I miro el signe de la derivada. Per tant, substitueixo a la derivada la t per 0. 10 per parèntesi, menys 3 per 0 al quadrat partit 8, més 6 per 0 partit 2, menys 9 mitjos. Tot això d'aquí, com que està multiplicat per 0, s'anul·la, i per tant és 10 per menys 9 mitjos, menys 90 mitjos, que és menys 45, més petit que 0. Per tant, a l'esquerra del 2, la derivada és negativa, és a dir, aquí la funció serà decreixent. Ens farà així. D'acord? Serà decreixent. Ara agafo un punt entre 2 i el 6, és a dir, si hem fet tots els càlculs correctament, 2 ha de ser un mínim, perquè ens demanen on està el mínim i on està el màxim, però igualment comprovem. Agafem un punt entre 2 i 6, per exemple el 4, i també substitueixo la derivada. f' de 4 és 10 per menys 3 per 4 al quadrat dividit 8, més 6 per 4 partit 2, menys 9 mitjos. És a dir, 10 parèntesi, 4 al quadrat és 16, per menys 3 és menys 48 partit 8, 6 per 4, 24, 24 partit 2, menys 9 mitjos. Aquí em dona tot exacte, per tant és 10, menys 10 per menys 48 dividit 8 és menys 6, 24 partit 2 és 12, menys 9 partit 2 és 4,5. Bé, no dona exacte, però vaja, ho he fet amb decimals. Aquest càlcul d'aquí, del parèntesi, tot ell és 1,5, si el multiplico per 10, que és positiu, dona positiu. Per tant, entre 2 i 6, la derivada és positiva, és a dir, la funció és creixent, una c decreixent. I ara agafo un punt que estigui a la dreta de 6, per exemple, el 7. I també miro el signe de la derivada. La derivada, el 7, és 10 per parèntesi, menys 3 per 7 al quadrat partit 2, més 6 per 7 partit 2, menys 9 mitjos. 10 per parèntesi, 7 al quadrat partit 3, 7 al quadrat per menys 3 és menys 147 partit 8, 6 per 7, 42, i el tenim dividit per 2, per tant 42 partit 2, i això és 9
aquí, perdó, aquí hi ha un 9 que no hi ha de ser. Això no és correcte, no? Això és 9 mitjos, és a dir, aviam. Això és 9 mitjos, vale? Això és 9 mitjos, us ho poso així. I ara atenció perquè, clar, aquí el llapis digital me l'he deixat i hauria de fer aquest càlcul, És a dir, serà... Aviam, deixeu-me mirar, aquí hi ha un error. Això és 9 mitjos, per això he escrit tan malament perquè estic escrivint amb una altra cosa. Vale, això és... aquest és el 10, ara menys 147 partit 8, 49 menys 42 menys 9 són 33 mitjos, no? Aquí no sé ni què he fet, És a dir, això no està bé. Això no està bé, és a dir, això a més és un positiu, val? Ha de ser més, val, més, ho sento perquè escric molt malament, 33 mitjos. 33 mitjos, val? Oh, mare meva. Aviam, si puc posar el 2 més bé. Sembla que amb el dit potser escriuria millor, així de clar. Oi, noi, no surt el 2. Bueno, això és un 2. Val, ara sí. I ara això d'aquí, si faig comú denominador, seria aquest últim tros que no està bé. Val? Seria, he de multiplicar per 4, 4 per 3, 12, 13, vuitens, Aquí va un 8, mare meva. 132 vuitens, si no m'estic equivocant. I aquí això és un més. Això és un més. Val? Ho sento, està quedant una mica malament. Però fixeu-vos que igualment, menys 147 més 132 dona negatiu. Entesos? Tinc partit 8, vale, deu estar acabat aquí el càlcul. No està acabat. Està aquí, val. És a dir, això serà, a veure, traiem-ho. No, traiem-ho. Posem-ho bé, vinga. Encara que quedi així, bastant mal dibuixat, perquè no tinc el llapis digital que me'l vaig deixar a l'institut. Per això està tot fet, diguem-ne, sense escriure, perquè menys 147, més 132, dona menys 15. És a dir, això és menys 15. Partit 8. És a dir, 10 per menys 15 partit 8, evidentment és negatiu. I per tant, la funció, la derivada és negativa, per tant, a la dreta de 6 és decreixent. D'acord? És a dir, efectivament, a 2 tenim un màxim i a 6 tenim un mínim. Val? Per tant, a veure un moment, perquè ens demana més coses, Ens diu, a veure, un segon, diu, determineu els dies de la setmana en què la despesa en menjar va ser més gran i els dies en què va ser més petita. Val? Ja ho tenim. Més petita el segon dia, és a dir, el dimarts, i més gran el sisè dia. Val? Fixeu-vos, el sisè dia ja el tenim calculat, perquè ens ha sortit aquí que 5 quilos de menjar el sisè dia. Per tant, ja sabem que la quantitat de menjar que es va utilitzar el dia que va ser màxim va ser de 100. Sí? Però ara he de saber quina és la quantitat de menjar que es va gastar el segon dia, a x igual a 2. A x igual a 2. Doncs la funció original és aquesta, substitueixo la t per 2, és a dir, 10 per parèntesi menys 2 al cub partit 8, més 3 per 2 al quadrat partit 2, menys 9 per 2 partit 2 més 10. 10 parèntesi, el menys és aquest d'aquí, 2 al cub és 8, dividit 8, dona 1, per tant menys 1. 2 al quadrat, 4 per 3, 12, dividit 2 és 6. Ara, 9 per 2 és 18, dividit 2, torna a ser 9, és a dir, menys 9, més 10. No? Tot aquest càlcul d'aquí em dona 6, 10 per 6, 60 quilos. El dia que se'n va gastar menys van ser 60 quilos. Va, l'últim.
Diu, quan es dissenyen els esglaons d'una escala, hi ha diversos paràmetres que cal tenir en compte, dos dels quals són la petxa, la part horitzontal, és a dir, això d'aquí, de l'esglaó on es posa el peu, i la contrapetxa, la part vertical del graó, és a dir, l'alçària, aquí i aquí, sí? És a dir, l'alçària. L'arquitecte francès François Blondel va establir a finals del segle XVII que la relació ideal entre aquestes dues magnituds era que la suma de les dues contrapetxes més una petxa fos igual a 64. Anomenem Y la longitud de la contrapetxa i X la longitud de la petxa. Proveu la funció que permet calcular la longitud ideal de la contrapetxa en funció de la longitud de la petxa. Quina seria la longitud ideal de la contrapetxa si la petxa és de 28? A veure, fixeu-vos. La relació, segons aquest senyor, ideal, no? És que la suma de les dues contrapetxes més una petxa fos igual a 64. Per tant, si a Y li hem dit contrapetxa, no? Suma de les dues contrapetxes Y més la petxa igual a 64. És a dir, 2Y més X igual a 64, 2Y igual a 64 menys X, Y igual a 64 menys X partit 2, és la relació, no? La funció que permet calcular la longitud ideal de la contrapetxa en funció de la petxa. Sí? I ara diu, quina seria la longitud ideal de la contrapetxa si la petxa és de 28? És a dir, substituïm la X per 28, no? I tenim que Y és igual a 64 menys 28 partit 2, 36 partit 2, 18 centímetres. Val. Ara el B diu, la normativa actual estableix que en el disseny d'escales d'ús públic cal que la petxa sigui com a mínim de 28 centímetres i que la contrapetxa estigui compresa entre 13 i 18,5 centímetres. A més, la suma de les dues contrapetxes més una petxa ha d'estar entre 54 i 70 centímetres. Escriviu aquestes tres condicions en funció de X i d'Y. Si volem construir una escala amb esglaons de 40 centímetres de petxa, calculeu entre quins valors ha d'estar compresa la contrapetxa per a complir amb la normativa actual. Bé, aviam, anem a posar les condicions. Fixeu-vos, m'estan dient que la petxa ha de ser com a mínim de 28 centímetres. Per tant, si la petxa és X, no? X ha de ser més gran o igual que 28, ja tenim la primera condició. D'acord? Aquí. I ara, em diuen que la contrapetxa ha d'estar entre 13 i 18,5. És a dir, si la contrapetxa és Y, 13 ha de ser més petit o igual que Y, més petit o igual que 18,5. És a dir, la Y més gran o igual que 13, però més petita que 18,5. Sí? I ara em diuen també que la suma de les dues contrapetxes més una petxa ha d'estar entre 54 i 70 centímetres. Fixeu-vos que la suma de les dues contrapetxes i la petxa, no? És aquesta expressió d'aquí, 2Y més X. Per tant, 2Y més X ha de ser més gran o igual que 54, més petit o igual que 70. Val. Ara fixeu-vos que ens diuen, ja hem escrit les condicions, volem construir una escala amb 40 centímetres de petxa, d'acord? Per tant, fixeu-vos, X igual a 40 ja compleix la primera de les condicions, que evidentment és 40, és més gran o igual que 28. Sí? Ara, anem a veure quan ha de valer la Y, si la X és 40, per aconseguir que 2Y més X sigui més gran o igual que 54. Per tant, ha de passar això d'aquí, no? És a dir, si la X és 40, 2Y més 40, més gran o igual que 54. Per tant, si passo el 40 restant a l'altra banda, no? 40 restant a l'altra banda, 54 menys 40, més petit o igual que 2X. Per tant, 14 més petit o igual que 2Y. Més petit o igual que 2Y. 14 més petit o igual que 2Y, Y més gran o igual que 7. Perquè si la X és 40, la Y ha de ser més gran o igual que 7. Ara, també si la X és 40, se m'ha de complir que 2Y més X ha de ser més petit o igual que 70. D'acord? Per tant, 2Y
més 40 ha de ser més petit o igual que 70, 2y més petit o igual que 70 menys 40, 2y més petit o igual que 30, y més petit o igual que 15. És a dir, si la petja és de 40, la contrapetja ha d'estar entre 7 i 15. Però atenció, perquè també s'ha de complir que ha d'estar entre 13 i 18,5. D'acord? Perquè si no, no compleix la normativa. Per tant, hem de dir que si la petja és 40, la y ha d'estar, com que no pot començar amb 7, no? Hem de dir que la y ha de ser més gran o igual que 13, no? Però no pot arribar a 18,5, entesos? Perquè no pot ser més gran que 15. És a dir, ha d'estar entre 13 i 15. I bé, amb això ja tenim tot resolt, ja ho tenim tot.